Mundial de Clubs. I els equips valencians es preparen per a l'antepenúltima jornada de segona que pot aclarir la classificació final. Elx i Llevant volen mantindre's en jocs d'ascens directe, mentre que el Castelló i el Deportiu Eldense lluitaran en duel per la permanència. L'Elx ha entrenat avui en les baixes del capità Vigas i el lateral Jairo. Ha tornat al grup el central Diaby. Després de la derrota contra el Llevant hi ha optimisme entre l'afició per al partit d'Osca. Seguimos con el mismo ánimo y pienso que el Elche está capacitado para sacar por lo menos 2 victorias y un empate de lo que queda. Els seguidors franja verds estan convençuts que es pot aconseguir l'ascens directe. Después del batacazo que hemos dado con el Levante, hasta para hacer fiesta vamos a tener los pies en el suelo. Pero sí que es cierto que si pudiéramos sacar los 3 puntos de Huesca y los 3 de Málaga, pues entonces sí que sería un bombazo. El Llevant, que juga divendres a casa contra l'Albacete, té a 6 jugadors a una targeta de la sanció, entre ells Bruguer, Morales o Carlos Álvarez. El duel entre el Castelló i el C del Eldense serà un partit per a la permanència. L'equip d'Oltra necessita la victòria per a seguir amb opcions de salvació. Tenemos una bala más, vamos a ir a Castellón contra un rival directo, ¿no? Porque si ganamos nos ponemos a 3 y hay que ser conscientes de ello, ¿no? Unai Ropero s'ha acomiadat en xarxes del C del Eldense. El davanter, cedit per l'Alavés, ha deixat l'equip per a recuperar-se d'una lesió.